Claude Carcenac, vinc d'Estrasburg, a França, una ciutat europea. Vaig venir aquí a Catalunya fa uns 30 anys, probablement, no? Globalment, i fa uns 10 que treballo a la Universitat de Vic. Primer a l'Escola d'Idiomes i després ara a la Facultat d'Educació, Traducció i Ciències Humanes, concretament a Traducció. Doncs, si vols, podem entrar a l'edifici que es diu la Torre dels Frares, que és només un annex a la universitat, l'altre campus. Entrem i anirem a poc cap al meu despatx, ja que estava treballant quan has arribat. Doncs a Traducció i Interpretació tenim uns estudis presencials, però també els fem online. I tenim uns estudiants que ens envien exercicis. Els uns estan per escrits i uns altres. Ara m'has agafat amb els auriculars a la mà perquè estava escoltant un exercici que m'han enviat. Escolta, senzillament, doncs ja veus, els poso, clico i puc sentir l'estudiant el que m'envia, la seva expressió oral. Estem aquí a l'Aula Magna, és el lloc on hi ha tots els actes oficials de la universitat. Entre altres, demà, per exemple, celebrarem els 20 anys dels estudis de traducció. Tens de cada cantó unes cabines d'interpretació on els estudiants poden fer pràctiques i que serveix també senzillament per fer interpretació. Doncs, a part de donar classes aquí, també hi faig recerca, com tots els docents, fem recerca, que pertany al Centre d'Estudis Interuniversitaris de la Dona. Aquest és un vessant, i després té una altra funció, aquesta de responsable de la cooperació francòfona. No sabia català, per suposat, i amb pena si sabia on es trobava Catalunya, perquè vinc d'Estrasburg, molt al nord, molt germànic, i vaig arribar aquí amb dues paraules de castellà, i al principi va ser una mica d'oriu, moltes coses eren difícils per mi, el menjar organitzat d'una altra manera, els horaris no en parlem, vaig començar a treballar en una acadèmia de llengües i, ostres, tenia classe, per exemple, de 9 a 10 i el meu pànic era de dormir-me, perquè clar, jo a les 10 estava al llit normalment. Això va ser una mica els principis aquí a Catalunya. Doncs ens tornem de trobar en el hall d'entrada i va ser tot un plaer acompanyar-te per aquest edifici que realment és molt xulo, molt agradable. Som només unes quantes carreres aquí, però ens coneixem tots i de veritat. Jo crec que ens tornarem a veure per parlar de recerca la propera vegada, doncs fins aviat.